vosaltres, com esteu? Ja us heu llevat, ens hem tret la manga, ens hem rentat les cares, les mans, les dents, heu esmorzat i esteu a punt? Sí? Jo també. Mireu, avui toca activitat de matemàtiques. I avui el que farem serà mesurar i divertir-nos. Ui! Què és això que tinc aquí avui? Com es diu això? Que serveix per mesurar? Es diu metre. En teniu a casa de metres? Sí? Ei, nois i noies, sabeu que en aquest món que vivim estem envoltats de matemàtiques? Sí, de números, de mesures, de capacitats. Sí, i és molt, molt, molt important que les sapiguem interpretar. Mireu, el món de la mesura també és molt important, perquè d'aquesta manera comprendrem molt millor el nostre entorn. Avui he preparat una activitat perquè la pugueu fer a casa. Necessiteu algun metre. Si en teniu algun, sí, ja el podeu agafar i us explico les activitats que podeu fer avui a casa. Vinga, acompanyeu-me. La mesura és un procés per obtenir un resultat determinat de pes, de longitud, de capacitat, però nosaltres avui el que mesurarem serà la longitud. La llargada. A l'escola utilitzem regles per mesures més petites, però avui utilitzarem cintes mètriques, com aquesta o aquesta. Les cintes mètriques són com els regles. Tenen gravats els números dels centímetres i les ratlletes dels mil·límetres perquè puguem mesurar. Però antigament, com que no existia, sabeu com mesurava la gent? Doncs fent pams amb les mans o amb els peus o fent passos. Prepareu bé les mans i els peus, que també mesurareu com feien antigament. I prepareu el metre. Som-hi! Bé, ara que ja us he explicat què és un metre i quins números hi ha aquí, us ensenyaré a medir una part petitona. En aquest cas agafo un armari i us ensenyo que es posa del número 1, que teniu aquí, a una punteta fins al final de l'armari, aquí. Sobretot, aquí hi poso el ditet. El ditet em marcarà quin número, veieu? Quin número fa d'amplada, quants centímetres, per tant, fa d'amplada l'armari. Sabeu quin és aquest? És el 68. Ja sé que no sabeu tots els números, però dieu un 6 i un 8. Papa i mama, quin número és? El 68. Doncs així és com mesurarem. I també aprendrem a mesurar a pams. La nostra mà es diu un pam. Anem a mirar quants pams fa l'armari. Des del principi, un pam, 2 pams, 3 pams. Aquest armari fa 3 pams dels meus. Segurament a vosaltres faria més pams perquè teniu la mà més petitona. I una altra manera us ensenyaré com comptar quan fa d'amplada l'armari. Mira, a peus, amb les sabatilles, sí? Anem a mirar quan fa d'amplada l'armari. Una sabatilla, 2 i mitja. Fa 2 i mitja. Per què? Perquè tinc els peus més llargs que les mans. I també voldré que us mesureu vosaltres. Com ho podeu fer? Agafeu un llibre, sí? Poseu els peus arran de la paret, esquena recta i el llibre ben recte. Sí? D'aquí sortim, aguantem el llibre i fem una petita senyal, molt petitona. I ara agafem el metre, sí? I mesurem des de la senyal, que està aquí, cap avall. Cap avall. Jo, com que soc una mica alta, necessito mesurar 2 vegades amb el metre. Sí? Aleshores, a mi m'ha sortit mesurar
1,5 metres, vale? Més li haig d'afegir 28 centímetres. 1,5 metres més 28 centímetres, en total fa la meva alçada, 1,78 m. Solets, no podreu segurament, demaneu ajuda al pare i a la mare, o a la germana o qui tingueu a casa, que us ajudin a mesurar-vos. I això ho volem saber, Quan fa cada un de vosaltres? Ara us proposaré 3 coses per medir. Abans, però, agafeu un full o una llibreta i un retolador. A la llibreta hi preparo una graella perquè voldré medir amb metres, amb pams i amb els peus. I deixo 3 caselles perquè he decidit que mediré el banc del jardí, la finestra del jardí i el llit. Això és una graella amb les 3 coses que vull medir. Ara us ho ensenyaré. Vosaltres ho podeu fer com vulgueu i amb què vulgueu. Per començar he decidit baixar al jardí i mesurar el banc. D'acord? Mesurarem el banc primer amb el metre. Després amb els pams, com us he explicat abans, i després amb els peus. Comencem a mesurar la longitud. Agafarem d'una punta, des d'on comença el banc, fins a l'altra. Si no podeu, vosaltres us ajudarà el papa i la mama, sí? I poso el ditet en el número final. Aquest número indica que el banc fa 127 centímetres, que és 1,27 m. Doncs l'apuntarem aquí. Un 1, un 2 i un 7. Ja ho tenim, això. Ara preparem les mans i mesurarem a pams. A punt? Vinga, m'ajudeu a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pams. Aquest banc fa 6 pams dels meus i ho apuntarem aquí, a la graella dels pams. 6 pams. I ara mesurarem amb els peus. Podem fer-ho caminant o posant una sabata davant de l'altra. Anem a mirar si hi ha més peus o més mans comparat amb la mesura que hem fet abans amb els pams. Comencem des del principi. Un peu, 2, 3, 4 i mig. 4 i mig. I ho apuntem aquí. 4 i mig. Ara mesuraré l'alçada de la finestra. L'amplada no, l'alçada. Preparo el metre, des de dalt de tot, poso el ditet i miro fins a baix. Poso el ditet al número del final. Quin número és aquest? El 116, 1,16 m, i ho apuntaré a la llibreta. L'alçada de la finestra fa 116 centímetres, 1,16 m. Ja ho tenim. Ara mesurarem l'alçada de la finestra amb els pams. Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5. 5 pams i ho apunto a la llibreta. Nois, i ara com mesuraré l'alçada de la finestra, si no m'hi puc posar a sobre? Doncs us traieu les bambes i podem mesurar-ho així. Mireu. Posem una aquí i una altra a continuació. 1, 2, 3 i 4. Apuntarem 4
a la llibreta. Quatre. I sabeu què? He decidit mesurar el llit d'amplada. Que bé s'està al llit, a aquesta hora. Doncs vinga, som-hi. Agafem la punteta d'aquí fins aquí. Poso el ditet i miro quant fa d'amplada el llit. Fa 1,40 m, és a dir, 140 centímetres. I ara ho apunto a la llibreta. El llit fa 140 centímetres. I ara mesurarem amb les mans. Anem a veure quants pams són aquests 140 centímetres. Vale? Som-hi, m'ajudeu a comptar? Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7. I ho apuntem a la llibreta. 7 pams fa el llit d'amplada. I ara toca mesurar el llit amb els peus. Us diré dues maneres de fer-ho i el que us deixi el papa i la mama ho feu. Una és pujant a sobre el llit i caminant i l'altra és agafant les bambes i posant-les a sobre. A mi em ve de gust caminar per sobre del llit. Vale? Anem a mirar quan fa d'amplada amb els meus peus. Som-hi. 1, 2, 3, 4 i 5. 5. Molt bé, hem dit que el llit d'amplada fa 5 peus dels meus. Ja ho tenim, això. Aquestes són les 3 coses que he decidit mesurar, a part de la meva alçada. He decidit fer una graella i mesurar-ho tot a metres, centímetres, pams, peus. Jo he mesurat aquestes 3 coses, el banc, el llit i la finestra. 3 coses, he triat jo. Vosaltres no vol dir que heu de fer el mateix. Heu de triar, sí, 3 coses. Podeu triar la taula, una cadira, la nevera, el sofà, el vostre llit, l'escriptori, el que vulgueu, el jardí mateix, sí? Trieu 3 coses i les heu de mesurar com he fet jo. Amb el metre, a pams i amb els peus. I ho apuntareu en una espècie de graella que us deixaré també a continuació, que és la que he fet jo. Val? Ho anireu apuntant tot. Sí? I a més, també ens direu, o per vídeo o per foto, com vulgueu, quan mesureu d'alçada. Per tant, teniu 4 coses al final a mesurar. Les 3 que vulgueu vosaltres de casa i la vostra alçada. Sí? Bueno, ja tenim feineta. Penseu que la mesura és molt important. I avui esteu aprenent moltes coses dels metres i dels centímetres. Amb els números grans us ajudi el pare o la mare o qui tingueu a casa. No tingueu por, que ho fareu molt bé. D'acord? Doncs va, esperarem els vostres resultats i a veure quines coses més xules haureu mesurat. Us envio un petonàs. Ara us toca a vosaltres decidir quines 3 coses de casa voleu mesurar utilitzant el metre, els pams i els peus.